El vescomtat de Cabrera va ser una jurisdicció feudal que s'estenia en el temps del seu major expandiment, 1356-1365, per una bona part de l'actual comarca de la Selva, l'Alt Maresme, a l'extrem est del Vallès Oriental i el Collsacabra, a Osona. Hostalric va ser considerada la capital administrativa, Breda la religiosa i finalment Blanes, la comercial. El vescomtat de Vespasals-Cabrera per herència l'any 1335 i es composava per la vall d'en Bas i Ridaura la Garrotxa. El comtat d'Osona, que es comprenia la plana de Vic, va ser donat pel rei Pere III a Bernat II de Cabrera. Els primers senyors de la casa Cabrera van ser Causfred de Cabrera durant els anys 1002-1017, Dirat I de Cabrera durant els anys 1017-1050, Pons I de Cabrera durant els anys 1050-1105 i Giral II de Cabrera durant els anys 1105-1132. L'any 1335, el comtat d'Osona, que es composava per la plana de Vic, va ser donat pel rei Pere IV d'Aragó a Bernat II de Cabrera. Més tard, el 26 de juliol del 1364, després d'un judici sumaríssim, Bernat II, vescomtat de Cabrera, va ser decapitat a Saragossa com a sentència instada de la reina Leonor d'Aragó. Això suposava la fi d'un dels homes més rellevants del segle XIV del Regne de Catalunya i Aragó.